José Ramón Alexanco va manar al centre de la defensa jugant 400 partits com a blaugrana, 13 temporades com a jugador per posteriorment ser ajudant de reixac a la banqueta o acabar sent director del futbol base del Barça. En aquella època pràcticament lo tenia que llevar jo, era molt joven, perquè no havia tampoc agentes ni gestores ni mucho menos, sinó més que tot eren els companys un poquito los que te podían pues comentar algun tema de com iban esas coses, ¿no? Va arribar l'any 1980 i va jugar-hi fins al 1993. I un gran moment, la Copa d'Europa del 92. Alexanco va ser el primer blaugrana en tocar aquella copa. Si te digo la verdad, yo no me acuerdo ni cómo subí a la... ni me acuerdo cómo subí las escaleras, ni cómo llegué ante la copa, ni mucho menos. Yo lo único que sé es que en un momento tuve la copa y la pude alzar para arriba y no sé ni qué pensamientos tuve, ¿no? Fue, no sé... terriblemente, no sé, fantástico, ¿no? El poder realizar ese último esfuerzo de levantar una Copa Europa. Alexanco va ser clau a l'eix de la defensa durant la dècada dels 80, tant que la temporada 83-84 va arribar a disputar els 34 partits de Lliga, tots els minuts d'aquella temporada. Fora del camp, sempre va ser un home important, com per exemple amb el famós motí de l'Espèria. Por respeto a la afición, que es la auténtica perjudicada de la nefasta gestión del presidente y de su junta directiva, nos vemos con la obligación de hacer pública nuestra forma de pensar. Alexanco també va ser un dels homes que va patir la final de Sevilla i, de fet, va ser el primer xutador de la fatídica tanda de penals. Habíamos hecho una gran competición, habríamos remontado unos partidos muy importantes, y bueno, íbamos con la convicción de que ese partido lo podíamos ganar bastante bien. Va ser ajudant de reixac a la banqueta en els anys 2001 i 2002, així com director del futbol base l'any 2005. Espero que quieran salir un poquito más a jugar. Ahora, no obstante, ellos habrán visto lo de cómo juega el Barcelona, cómo triangula, cómo circula el balón. Alexanco forma part dels grans de la història del Barça i sempre quedarà com l'home que va aixecar la primera Copa d'Europa de la història.